Malgrat les tenebres en les que es va veure sumida la Terra durant el llarg període de la supremacia papal, la llum de la Bíblia no es va poder apagar del tot. En totes les edats hi va haver testimonis de Déu, homes i dones que van conservar la seva fe en Crist com a únic mitjancer entre Déu i els homes, que reconeixien la Bíblia com a única regla de la seva vida i santificaven el veritable dia de repòs. Molts van ser torturats fins a la mort. No obstant això, van romandre ferms i van conservar pura la seva fe com a herència per a les futures generacions. En els països en què estaven fora de la jurisdicció de Roma, van existir durant molts segles grups de cristians que van romandre gairebé enterament lliures de la corrupció papal. Tot i que amb el transcurs dels anys se'ls hi van anar introduint errors, van seguir considerant a la Bíblia com l'única regla de fe. L'Església cristiana la coneixem mitjançant el Nou Testament. I en el Nou Testament trobem el que creien, el que acceptaven i el que observaven. No hi ha cap dubte que observaven el dissabte i la llei. Més tard, a partir del segle II, va haver-hi divisió en el cristianisme i es van començar a formar grups contraris a l'Església oficial. Aquests grups, evidentment, eren estrictes en la disciplina de l'Església i en l'observança de la llei. I, per suposat, coneixem, està documentat, que alguns d'ells observaven el dissabte com a dia de repòs. Tots aquests grups, diversos, amb diferents noms, es van propagar i estendre en el temps i en l'espai, fins a la Reforma Protestant del segle XVI. Entre els que es van resistir al poder papal, els valdesos van ser els que més van sobresortir. Tot i que les esglésies del Piemont van mantenir la seva independència durant alguns segles, finalment Roma va insistir que se sometessin, perseguint-los, torturant-los i matant-los. Com a resultat, es va produir una separació i els que van decidir romandre fidels a la Bíblia van fugir per conservar la seva fe. Alguns a països estranys, uns altres a les valls o a les muntanyes. Durant l'edat mitjana, aquests valdesos es van comptar entre els primers de tots els pobles d'Europa que tenien una traducció de les Santes Escriptures. Centenars d'anys abans de la Reforma, tenien la Bíblia manuscrita en el seu propi idioma. Posseïen la veritat sense adulteració, i això els feia objecte especial de la persecució del poder papal, que, lluny de conservar la puresa, la humilitat i l'amor dels primers cristians, s'havia corromput darrere el poder. Excepte entre els valdesos, la paraula de Déu havia quedat tancada dins dels límits d'idiomes coneguts només per la gent instruïda, deixant el poble desproveït de principis i enfonsat en la més terrible degradació. Però arribaria el temps en què les Santes Escritures havien de ser traduïdes i lliurades als plebeus, en el seu propi idioma. Passaria la fosca mitjanit per la llum. Post tenebres lux, després de les tenebres, la llum. L'expressió post tenebres lux significa després de les tenebres, la llum. Pres de Job 17:21, de la traducció al llatí que va fer Jerònim, coneguda com la Vulgata. Els reformadors Calvino i els reformadors que implementaren la reforma a Ginebra la prengueren com un lema, volent donar a entendre que després dels segles de tenebres espirituals que conformaren l'edat mitjana, arribà la reforma en el segle XVI per dur la llum de Déu, de la seva paraula, de les veritats de la paraula que il·luminen a tots els éssers humans. I és que abans de la Reforma hi va haver temps en què existien molts pocs exemplars de la Bíblia, però Déu no va permetre que la seva paraula fos destruïda completament. En diferents països d'Europa hi va haver homes que es van sentir impulsats per l'Esperit de Déu a buscar la veritat com un tresor amagat i que, sent guiats cap a les Santes Escritures, van estudiar les seves pàgines amb el més profund interès. El segle XVI
va sortir a Anglaterra l'estel de la Reforma, John Wycliffe, començava a clarejar per a tota la cristiandat. Ell seria qui acabaria la primera traducció de la Bíblia que es fes en anglès. El reformador no tenia por a la presó ni la foguera amb les que el papat l'amenaçava i el llibre de Déu va il·luminar Anglaterra. A Bohèmia, la llavor de l'Evangeli havia estat sembrada des del segle IX. La Bíblia havia estat traduïda i el culte públic es celebrava en l'idioma del poble. Però conforme augmentava el poder papal, s'anava enfosquint la paraula de Déu. El papa Gregori VII va expedir una butlla per prohibir que es celebressin cultes públics en llengua bohèmia. El papa va decretar que la llum de la paraula de Déu fora extingida i que el poble quedés tancat en les tenebres. Però el cel havia proveït altres agents per a la preservació de la seva paraula. Molts valdesos i albigesos, expulsats de les seves llars per la persecució, van sortir de França i Itàlia i van anar a establir-se a Bohèmia. I encara que no s'atrevien a ensenyar obertament, van treballar celosament en secret i així es va mantenir la fe en la Bíblia. I allà, a la capital bohèmia, Praga, Déu aixecaria a Joan Hus i a Jerònim de Praga, que encara que traïts per l'emperador, torturats i assassinats per ordre papal, van escampar la llum de les veritats bíbliques. El seu exemple de fe i perseverança animava les multituds a buscar la veritat i a mantenir-se ferms davant el turment i la mort. A Alemanya, el Senyor va tocar el cor de Martí Luther, qui va condemnar la corrupció del papat, va traduir la Bíblia a l'alemany, il·luminar veritats bíbliques com la salvació per la fe, va acusar la falsedat de les indulgències i els abusos de l'Església contra el poble i publicar les 95 tesis. La seva expressió, sola escriptura, només la Bíblia, es faria ressò en els cors de tota la cristiandat per sempre. Roma va aplicar tota la seva autoritat per impedir la circulació de les Santes Escritures, però els decrets, les condemnes i els turments van ser inútils. Com més es condemnava i prohibia la Bíblia, major era l'afany del poble per conèixer el que ell ensenyava. A Espanya es va imposar el Tribunal del Sant Ofici de la Inquisició, que es va estendre fins als territoris conquistats a Amèrica. En el segle XVI, principalment, la tasca de la Inquisició es centrarà en els moviments reformistes que estan sorgint en el nostre territori, concretament en les ciutats de Valladolid i Sevilla. Aquesta persecució va ser molt dura i la Inquisició va fer importants autos de fe en els que seran ajusticiats més d'un centenar de persones. És molt important destacar la idea de que la reforma protestant a Espanya es va moure entre les classes més privilegiades. Entre noblesa, clero i importants càrrecs que estaven molt lligats a la realesa, com els secretaris del rei Carles I i Felip II. Això suposarà que tingui un impacte molt important, tot i que s'ha de destacar que va ser un grup bastant minoritari la dels reformistes i la persecució de la Inquisició va acabar pràcticament amb tots ells a mitjans del segle XVI. A Suïssa, Déu va aixecar a Ulrich Zwinglio, un altre gran reformador que, com Luther, també ensenyava la doctrina de Crist i creia únicament en el que deia la Bíblia. A França, molt abans que el nom de Luther fos conegut com el d'un reformador, ja havia començat a trencar l'alba. Un dels primers a rebre la llum va ser l'ancià Lefebvre, qui després de despertar la seva atenció per la Bíblia va introduir l'estudi d'ella entre els seus estudiants. Tot seguit, a París, el senyor va cridar Calvino, qui al presenciar la mort d'un heretge a la foguera va decidir estudiar la Bíblia per conèixer el secret de la joia i la pau del màrtir, convertint-se així en un altre gran reformador. Al mateix temps que Luther donava la Bíblia al poble alemany, Tyndale contemplava l'obra de Wycliffe oferint als seus compatriotes anglesos una versió millorada de la Bíblia en el seu propi idioma. D'una altra banda, un any abans que apareguessin les 95 tesis de Luther, Erasme de Rotterdam havia publicat la seva versió grecollatina del Nou Testament. Era aquesta la primera vegada que la paraula de Déu s'imprimia en l'idioma original del text. En aquesta obra van ser corregits molts dels errors de les versions més antigues i el sentit de l'escriptura s'expressava amb més claretat.
Aquesta traducció va apropar la veritat a les classes educades i va donar un poderós impuls a l'obra de la Reforma. D'aquesta manera, les veritats bíbliques van inundar de llum la vida de milions de persones de totes les classes socials. Homes i dones, fidels a Déu, van lluitar contra l'opressió papal, les seves indulgències i les seves falses tradicions, suportant la persecució, la tortura i la mort, perquè avui puguem gaudir de la llibertat i la veritat que conté la Bíblia. Però la Reforma no va acabar, com els creuen, a concloure la vida de Lutero. Des d'aquell temps fins avui, noves llums han brillat sobre les Escriptures arreu del món i noves veritats han estat revelades. Sense cap dubte, la tasca dels reformadors va ser digna d'elogi. Una tasca de valents, d'homes de fe, perquè tot i anar en contra de la seva pròpia vida, van seguir lluitant per desenterrar veritats que havien estat tapades per interessos humans. Però, és clar, els reformadors no van poder descobrir totes les veritats que havien estat ocultes, tapades durant tants anys. Així que uns altres, després d'ells, van continuar amb aquesta tasca, descobrint veritats tan importants com la que va descobrir Luter amb la justificació per la fe. Em refereixo, per exemple, al dissabte com a descans religiós, o com que l'ésser humà no té una ànima immortal, o l'existència d'un judici just de part de Déu, o l'existència d'un santuari en el cel on Déu ministra i on fa de mitjancer i judica a l'ésser humà. La Bíblia va transformar la vida de tots aquells valents reformadors, persones sinceres que buscaven Déu de veritat i que el van trobar entre les seves pàgines. Avui, aquesta mateixa Bíblia, inspirada i protegida per Déu al llarg de la història, pot canviar la vida d'aquells que decideixin sincerament estudiar-la. La Bíblia aporta respostes a les grans preguntes de la vida. D'on venim? A on anem? Què fem aquí? Què podem esperar després de la mort? En un món materialitzat i desorientat, la Bíblia aporta principis i valors estables i eterns. És un llibre molt especial perquè es tracta del que jo diria un llibre de trobada, ja que a través de les seves pàgines podem trobar-nos amb el nostre Creador i Salvador. Aquesta relació personal amb Déu que s'estableix a través de la meditació suscitada pel contacte directe amb la Bíblia canvia vides. He vist persones i famílies sinceres, transformades, de debò, pel poder de l'Espírit Sant, a través de l'estudi d'aquest llibre i del contacte amb el seu autor diví. La societat avui s'enfosqueix per moments, cada vegada més allunyada de la llum de la Bíblia i dels seus consells de pau, amor, humilitat, solidaritat. La Bíblia no és perseguida avui, i tanmateix pocs són els que l'estudien. Prefereixen creure en tradicions o negar-la a favor de la saviesa humana fràgil i canviant. Com a resultat d'apagar la llum, les tenebres planen sobre la humanitat. Corrupció, ànsies de poder, egoisme. La majoria dels joves, el present i el futur de la nostra societat, no saben res d'ella. De totes maneres, què pot fer la Bíblia en la vida d'un jove? Les veritats bíbliques tenen un efecte alliberador i motivador en l'ésser humà. Conèixer la veritat no deixa indiferent a ningú, i això és especialment important en el cas dels joves, perquè, d'alguna manera, aquestes veritats marquen a foc les aspiracions, els somnis i la identitat dels joves en una època crucial de les seves vides quan tenen més energia. Prova d'això és que al llarg de la història han estat els joves, precisament, els que han liderat els moviments de reforma guiats per la il·lusió de transformar el món i fer avançar el regne de Déu. I el millor de tot és que avui en dia això segueix ocorrent. Veritats espirituals, veritats morals, veritats socials, però fins i tot veritats tan desconegudes com les de salut, aplicables també avui dia. La Bíblia es preocupa del desenvolupament de tots els aspectes de l'ésser humà i d'entre ells també de la salut i del sentit més ampli, la salut física, la salut mental i psicològica i la salut espiritual. La salut física especialment fent recomanacions vers l'alimentació,
una alimentació basada en verdures, fruites, llegums i llavors, cosa que avui està recolzada per la ciència actual. Vers la salut mental, li dona importància a una pau interior basada en pensaments i sentiments positius com el perdó, la gratitud, en definitiva, l'amor i la importància que té això en el desenvolupament integral de la persona. I és que la Bíblia pot ajudar-nos a viure millor, a donar sentit a la nostra vida, i no tan sols el nostre caràcter o el nostre estil de vida, si més no, la nostra família. La contribució de la Reforma protestant a la família va estar molt positiva. Entre altres coses, els reformadors van aportar valors per la convivència i un camí per a l'educació basats en principis que ens presenta la Bíblia. Ha estat, precisament, l'abandonament d'aquests principis el que ha portat a la societat a un laberint que no té sortida. Els pares farien molt bé tornar aquests principis i ensenyar-los als seus fills, perquè trobin un sentit de per què viure, que tan joves estan perdent. La Bíblia segueix sent el millor manual d'instruccions per a la vida. Inútilment es van esforçar les autoritats civils i eclesiàstiques per aturar l'avanç de l'heretgia reformadora. Inútilment van recórrer a la presó, al turment, al foc i a l'espasa. Milers de creients van segellar la defensa de la Bíblia amb la seva sang. Era l'únic camí. Si la Reforma hagués transigit amb la societat, hagués llaurat la seva pròpia ruïna. L'experiència d'aquells nobles reformadors tanca una lliçó per a totes les èpoques futures. No ha canviat en res la manera en què Satanàs treballa contra Déu i contra la seva paraula. Suposo avui tant com en el segle XVI que les escritures siguin reconegudes com a guia de vida. En l'actualitat, els homes s'han allunyat molt d'ella i es fa necessari tornar al gran principi protestant, la Bíblia, únicament la Bíblia. Aquesta és l'única esperança d'una reforma dels nostres dies.